Anem a provar un no vull pagar. A veure què ens diu aquest paio. Hola, bona nit. Hola. Escolta'm, això del no vull pagar, com funciona? Hòstia. No vull pagar jo. Malament. Estic fins als collons de que ens robi Espanya. Va, malament va. Això de no vols pagar va malament. Sí? Sí, perquè ja veus que estic sol, tu. Doncs no vull pagar. No vull pagar. El millor que paguis. Per què? Perquè sí, perquè ara estic sol i muntarem aquí una moguda. Ens estan robant, ens estan robant. No, home, no. Ens estan robant i no pot ser això. No. I no vull pagar, no vull pagar. Em posiciono amb els que no volem pagar. Que pagui el reste d'Espanya. No, home, però és que ara em fotràs amb mi, ara ve un cotxe darrere. Bueno, doncs que s'esperi. Que s'esperi. Però per culpa teva ara el tio, què? Bueno, doncs que no pagui tampoc. Millor que paguis perquè muntarem un show ara. Bueno, doncs muntem un show, tu, escolta'm, no vull pagar jo. Són 75 cèntims. Bueno, és igual, com si siguin 25, és igual. Ens està robant Espanya, home. No, sí. Home, i tant que ens estan robant, no paga ningú. No, que no. Són 75 cèntims. Bueno, doncs si no són per 75 cèntims, és igual que sí. És que ara em fotràs a mi. Bueno, doncs deixa'm passar. Mira, aquí hi ha un usuari que no vol pagar. Home, pues és que sabia, però ara m'han canviat les coses. Vale, d'acord. Per què? Has d'avisar els Mossos o què? No. Ara no? Ara no. Vale. Vale. Imagina't tu la galera. Bueno, doncs deixa'm passar, clar. Però és que abans tinc que portar-me la matrícula i fer molta cosa, tu. La liarem aquí. Però per la teva culpa mira la que m'ha fet. Bueno, clar, però hòstia, és que... És que és l'hòstia, no pot ser això, no pot ser. He vingut a la tarda, que hi ha més vies. Bueno, però arribo ara. Ara, és igual. Et vindrà una multa de collons. Que et vindrà una multa de collons. Per què? Ja ho veuràs. Sí o què? Home, perquè et vindrà una multa per passar semàfor un vermell i pagar la frontera. Sí? Tindrà la multa? Home, clar. I qui la pagarà? Home, tu, perquè et vindrà la multa de tràfic, Bueno. Vale. La paguem? La paguem, no? La pagaràs? Clar, no? Per no pagar 75 pagaràs una multa. Va, home, tampoc la pagarem, la multa. Bueno, tu mateix. No, que la pagui el rei. Ho tens clar. Que la pagui el rei. Ho tens clar. 38,80.